L'alarma hi és. L'alarma hi és i ha de ser, perquè s'està incrementant el tipus de trastorns que arriben. Podemos atender a esos niños, adolescentes, los diagnosticamos, pero luego quizá la frecuencia que necesitarían es la que no les estamos dando. Jo vaig anar a casa i li vaig dir a la meva mare, saps aquella nena que venia a casa, no sé què, diu, pues està allà. I la meva mare va dir que li foten mal com per dins, que necessita treure's el mal a fora. Jo havia sentit aquí algú al col·le que es tallava i això, però ja està, i potser no era ni veritat. És molt complicat, o sigui, una persona, no sé, o sigui, com la majoria d'aquests nens, un dia tenen un cortocircuito i es prenen una capsa de pastilles perquè volen desaparèixer del món i, doncs clar, quin pare portava això? Ningú. La tristesa, les preocupacions, les pors habitualment el que tendeixen entre ells és a intentar evitar parlar-ne i quan ve un professional de fora, habitualment el que tendeixen és a voler parlar d'aquelles coses que s'han sentit reflectits. Ens pensem que per un bajón que tinguem ja és la fi del món i que estarem així per sempre i que no hi ha volta enrere i que estem al fons del pou i que no pots fer res, no? Però és una percepció que tenim nosaltres.